Hola, bon dia. Molts cops comentem que l'administració és molt lenta, que ens demana molts papers i voldríem eliminar aquesta burocràcia. La meva pregunta és, podem eliminar la burocràcia d'una administració? Pensem que un ajuntament ha d'operar de forma burocràtica, és a dir, ha de garantir la igualtat, equitat, capacitat i mèrit de tot ciutadà. Per contra, aquesta mateixa manera de funcionar ens dificulta la prestació de serveis de manera flexible, eficaç, eficient, creativa i innovadora. Per tant, hem de trobar l'equilibri entre la burocràcia i que els serveis que el ciutadà necessita funcionin. I vull acabar amb aquesta reflexió. La burocràcia ben implantada aporta un valor institucional enorme, la seguretat jurídica, que és la base per aconseguir el desenvolupament econòmic i gràcies a aquesta economia aconseguir el desenvolupament humà, que per cert és l'essència de la política. Reflexionem-hi.